aquí per presentar-vos les animacions finalistes del concurs d'animacions per la pau i fer el lliurament dels premis a les animacions premiades. El concurs d'animacions per la pau ens el vam inventar ara fa 6 anys per tenir pel·lícules que fossin nostres i que no tinguessin drets d'autor, no estiguessin amb aquestes limitacions i que per tant poguéssim distribuir per internet massivament, de tal manera que tothom pogués copiar-ho, pogués fer-ho servir, pogués reformular-ho, pogués... I a partir d'aquí vam dir, bueno, doncs fem un concurs i així anirem creant un fons documental d'animacions per la pau. És una ONG catalana que va néixer fa 28 anys i que té per missió promoure la cultura de pau i per tant desenvolupa tot tipus d'activitats que facilitin, doncs, l'extensió d'una cultura de pau, la lluita contra les guerres, la prevenció dels conflictes i la demanda de desarmament. En principi la temàtica és cultura de pau en general, però cada any intentem posar un petit lema que ajudi una mica a dirigir els continguts, els guions de les animacions. No? En aquest cas, en aquest any, el tercer concurs, hem posat el lema Camins de pau, no violència i diàleg. De tal manera que forcem una mica els autors a parlar de la construcció de la pau, no només de la negació de la guerra i la violència, sinó com es construeix la pau, no? De quina manera es pot arribar a aquesta pau que desitgem. I començarem pel premi a la categoria curtmetratge júnior i bé, l'animació guanyadora, el jurat ha considerat, doncs, que es mereixia portar-se el premi, és la titulada Sound People, que és d'un grup d'alumnes d'una escola belga de Liège, que es diuen Càmera ETC, i bé, estaven coordinats per Jean-Luc Sloc i bé, n'hem valorat especialment l'originalitat del treball, tant pel que fa a la forma com al seu contingut. L'histoire commence un beau matin dans le village du peuple du son. Salut Sucette, c'est beau, hein? Bonne récolte! Comme chaque jour, les villageois partent récolter leur son favori. Allez, allez, on se dépêche! Allez, salut beauté! Salut! Pour trouver leur précieuse petite boule de son, certains n'hésitent pas à se rendre dans les coins les plus reculés du pays. Dona forma, color, pau al teu diàleg. Del Ruben Hegensbach, no sé si ho pronuncio bé, d'Alcarràs de Lleida. Sobretot volia fer entendre que en una conversa, quan no s'arriba a una conclusió, quan dos no conversen i no arriben a una conclusió, esdevé en discussió. Llavors, per arribar a un altre punt, un dels dos ha de canviar de pare, ha de canviar. I ho significava dins del curt, canviant d'estil d'animació. O sigui, tots dos eren personatges animats dibuixats, i un, d'una manera metafòrica, pren consciència de que no estaran arribant a cap puesto i canvia de parell i es transforma en un niño de plastilina. Camins de Pau Game, del Pau Sánchez, del Xavier Sánchez i l'Antoni Serret, de l'Institut dels Alfacs de Sant Carles de la Ràpita. De la Núria Monjo Pastor, d'Oliva, del País Valencià. S'han apreciat la combinació que hi ha hagut de simplicitat i d'eloqüència en el seu missatge. Tracta de dos personatges que discuteixen i aleshores creen un buit que els impedeix arribar on està l'altre. Però finalment, gràcies amb el diàleg, omplin aquest buit
i poden retrobar-se de nou. 34 votacions en total i 14 han atorgat el premi a l'animació Diàleg, la dels continents, no sé si la recordeu una mica, que ho saben. La idea la hizo José González, que no está aquí, y el corto va de los continentes, ¿vale? Que representan el mundo entero, el mapa mundi, que bueno, que se empiezan a pelear, más o menos a discutir, porque tienen las bocas tapadas, entonces hasta que llegan a la conclusión que es Oceanía, que preferimos que sea un personaje femenino quien lo hiciera, que era la chica, pues se destapa la boca y entonces empieza a hablar y a través del diálogo es donde se puede llegar a la paz y no hace falta que discutir ni pelearse porque haya mal rollo. Per veure tots els vídeos podeu anar a la web de la Fundació per la Pau, que és www.fundacioperlapau.org, i si poseu /concurs ja aneu directament a la web del concurs on estan penjades totes aquestes pel·lícules i a més podreu fer-hi comentaris, podreu compartir-les mitjançant Facebook o Twitter i podreu veure també les animacions de les edicions anteriors.